Cada any milions de refugiats castellanoparlants es veuen obligats a abandonar Catalunya per culpa d'un monstre, el monstre del català. Ells són els aturats per la llengua. L'Agustín té 56 anys, va néixer a Sevilla, però toca l'oboè a la banda municipal de Barcelona. Tot i haver-ho intentat amb totes les seves forces, l'Agustín encara no ha pogut aprendre català, perquè només fa 27 anys que viu a Barcelona. Es que yo creo que las lenguas están para unir, no para dividir. A mí no me gustan las fronteras. Me considero un ciudadano del mundo. Además, ¿qué pone en mi DNI? Español. Pues ya está. L'Agustín assegura que s'ha deixat la pell intentant assimilar l'idioma autòcton, però la gramàtica del català i el castellà són molt diferents. Prohibit aparcar. Que no se entiende nada. Ara l'Agustín es troba en un atzucac. Com a treballador públic s'ha de sotmetre a un examen de català si vol optar a la plaça fixa. Ahora resulta que si no hablo catalán voy a perder la plaza en la banda municipal de música. ¿Estamos locos o qué? Que yo soy músico, que hablo el idioma más universal que existe, el castellano. La dictadura lingüística ha obligat l'Agustín a recórrer a uns serveis al marge de la legalitat. Ara es veu forçat a contractar una persona perquè suplanti la seva identitat i així obtenir el nivell C1. L'alternativa seria completament absurda, ja que implicaria aprendre català. Ha arribat l'hora de la veritat. La prova de català és a punt de començar. Que me juego mi futuro. Espero que la persona que hace de mí le vaya bien el... ¿Cómo se dice en catalán examen? Examen. ¿Cómo? Examen. Qué complicado, ¿eh? L'equip del programa aconsegueix accedir a l'aula camuflant una càmera en una motxilla. Aquí. Ja hi som tots. Molt bé, teniu una hora per respondre a les preguntes. No copieu. Si copieu no m'esteu enganyant a mi, us esteu enganyant a vosaltres i a mi. Finalment, després de 2 hores, el doble de l'Agustín surt de l'aula. Sembla que se n'ha sortit. M'he encallat un xic amb diversos mots que em semblaven manllevats d'expressions forànies. Però, a grans trets, crec que ha anat prou bé. Suposo que per a vostè ha estat més fàcil, no?, perquè ha nascut aquí. Jo? No. Jo sóc del Senegal. Vaig arribar a Catalunya fa 5 anys. Em dedico a això perquè per culpa de racisme em costa trobar feina. T'imagines que després de 5 anys vivint aquí a Catalunya encara no hagués après a parlar el català? Quin inútil, no? Me río, pero no sé qué ha dicho, pero bueno. Qué gracioso, coño.